sin nadie que lo impida. Un mundo ideal que nunca pude imaginar, donde ya comprendí que junto a ti el mundo es un lugar para soñar. Clase de 5 anys de Castelló. 5 anys, no? Un aplaudiment per a ell. De la clase del Serrano Núñez de Castelló. És en el que van a preparar-se i el teatre va a començar. Boquetes tancadetes, ullets ben oberts i orelletes atentes. El teatre va a començar. Us anem a fer l'obra Viatge al país ideal. Era un dia de la tardor i el vent bufava molt fort, amb tanta força bufava que dels arbres les fulles tirava. Por un momento que
fulla molt bonica i xicoteta, que el vent se la va emportar a terra, com que pesava tan poc, lleugera era el seu nom. Va caure d'una branca que Rondineta s'anomenava. De tan fort que el vent bufava, Rondineta es va quedar tota pelada. Les dos sentien molta tristor, perquè s'estimaven molt. El vent les havia separat i elles juntes volien estar. No quiero estar sin ti. Si tú no estás aquí, me sobra el aire. O quiero estar así. Si tú no estás, la gente se hace nadie. Y es que no sé vivir sin ti, ya no puedo. Te tengo clavado en mi alma y en mis sentimientos. Y es que no sé vivir sin ti, ya no puedo. Te tengo clavado en mi alma y en mis sentimientos. Ya no puedo. Llavors Rondineta, que era una branca molt espavilada, doncs molt rondinava i cavilava, al veure lleugera tan trista i sola, la va cridar i un consell molt savi li va donar. Lleugera, mira, ahí hi ha juguetes jugant amb ells i fent noves amistats. L'Aran ho solucionaràs. Estic cansada ja de jugar, necessito descans. Pararem un poc, després continuarem el joc.
Rondineta les mirava jugar, fins que va arribar un moment que es va cansar. Era una branca que no estava satisfeta, doncs s'avorria tota soleta. No li agradava gens la tardor, perquè li caien totes les fulles i tenia molta xelor. A més, els ocells tampoc la visitaven i sense els seus cants tenia molta tristor. Què et passa, Rondineta? Tu tampoc tens cap amigueta? El vent les fulles m'ha arrencat i ara l'hivern arribarà fins que t'harà que necessites estar ben tapat. Oh, mai ho havia pensat. Ara el fred, el vent i tu tot és tapat. Saps, Lleugera, m'agradaria viatjar a un país llunyà on les fulles mai cauen dels arbres i mai es puguen separar. Sembla interessant. Em puc acompanyar a aquest país ideal? Anem, a veure si trobem aquest país ideal. Rondineta i Lleugera van començar un llarg viatge. Buscaven un país on els arbres mai els caigueren les fulles. Volien trobar aquest lloc on, encara que el vent bufara fort, mai les poguera separar i sempre juntes poder estar. I camina que caminaràs, se'n van endinsar pel bosc. De sobte, quan van parar a descansar, van sentir uns plors. Era una tortuga que no volia anar a l'escola. Doncs, molt malament es portava i a sovint estava castigada. No es sabia controlar i sempre acabava pegant. Així és que, sense amiguets i amiguetes, s'estava quedant. Què et passa, tortugueta? Per què plors, tortugueta? Et passa alguna coseta? No vull anar a l'escola perquè sempre estic castigada amb mestres quan passes per i fan mal. Sé que això no fa, però és que no me'n puc controlar. Si no saps què fer, pensa a poc. Si tens concentració, trobaràs la solució. Tortugueta, escolta amb atenció este estranyo consell que us vaig a donar. Quan vagis a pegar, insultar o fastidiar, dis la closca t'amagaràs. Dis la closca és el teu secret. A la meua closca està el secret, què he de fer? Quan vagis a pegar, insultar o fastidiar, dis la closca t'amagaràs. Ah, ja ho entenc, quan tinc ganes de barallar-me i la meva closca hauré d'amagar-me i comptaré fins a 10 per poder-me controlar-me. Adéu, tortugueta, que el vaig molt bé. Ens hem d'anar al país ideal. Adéu i moltes gràcies perquè m'ho heu ensenyat. Quan em sàpiga controlar-me, ho farem a visitar al país ideal.
Rondineta i Lleugera, el seu viatge van continuar per trobar el somiat país ideal. Allí ningú no pega, tots parlen les coses i es saben controlar. Als arbres no es cauen les fulles i tots feliços poden estar. Com que totes soles no sabien arribar, al riu que pel bosc passava li van preguntar: Bon dia, Riu. Tu saps anar al país ideal? Nosaltres no sabem anar. Què es podries portar? Jo no sé on està, però puc portar fins la mar. La mar és molt gran i moltes coses sap. Segur que ella us ajudarà. És molt resalà. És molt resalà. El riu les va portar fins la mar. Estaven tan contentes que totes dues es van abraçar i els peixos al veure-les no paraven de botar perquè Rondineta i Lleugera volien saludar. Si quieres cambiar de paisaje, yo soy tu río, yo soy tu río. Comienza conmigo tu viaje, yo soy tu río, yo soy tu río. Tendrás un amor en torrentes, cruzando ciudades y puentes, por sitios que no has conocido, yo soy tu río, yo soy tu río. Por sitios que no has conocido, yo soy tu río, yo soy tu río. Ay, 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 cariño mío, no sé vivir si no es contigo. Ay, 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 cariño mío, te quedas preso en el verde prometido. Ay, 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 cariño mío, vivo las horas y mis sentidos. Ay, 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 cariño mío, si estemos juntos hacia el mar, yo soy tu río. Si estemos juntos hacia el mar, yo soy tu río. Amb quina felicitat anaven cap a la mar. El riu baixava amb tanta força que prompte van arribar. Llavors, els peixos d'Agulla Dolça, de Rondineta i Lleugera, es van acomiadar. Gràcies, Riu. Tu molt ens has ajudat. Quan arribem al país ideal t'enviarem una postal. Quan van arribar a la mar, els peixos del riu es van acomiadar. Doncs al mar no podien entrar, perquè a les aigües dolces del riu ja s'havien acostumat. I és clar, l'aigua de la mar era per a ells massa salà. Rondineta i Lleugera li van prometre al riu que li enviarien una postal només arribar al país ideal. I cap a la mar se'n van endinsar. Les ones les portaven d'ací cap allà i elles s'agafaven fortament de la mà per no perdre's dins d'aquella mar que era tan gran.
del tauró no es van soltar. Navegaren mig i dies, fins que una matinada van arribar al tan desitjat país ideal. Les dos bocabadades es van quedar al observar aquell país tan desitjat. Els arbres tenien fulles tot l'any, el vent era suau, allí ningú cridava, els problemes sempre es solucionaven parlant. Quan algú arribava al país ideal, fora qui fora, i vinguera d'on vinguera, l'acollien molt bé i el deixaven quedar. Així, els arbres, les fulles, les flors, les papallones i tota la gent del país ideal, quan a Rondineta i Lleugera van veure, a la platja es van acostar i a les noves amigues van saludar. Venim d'un país molt llunyà perquè els han contat que sí, els arbres tenen fulles tot l'any i sempre poden estar juntes. Que es podrien quedar? Sí, esclar! Que el país ideal, on els problemes se solucionen parlant. Tots els que vivien al país ideal estaven tan contents de que Rondineta i Lleugera es quedaren a viure amb ells que temps no els va faltar per preparar una gran festa i celebrar la benvinguda amb un gran ball. Amigos de verdad, que les voy a pasar.
Rondineta i Lleugera es van quedar a viure al país ideal, però d'una cosa no es van oblidar. Una postal, tal com van prometre, al riu van enviar. País ideal, març de 2009. Estimat riu, quins arbres, quines fulles, quins ocells, quines flors, hi ha de tots els colors. Aquest país és meravellós, doncs el vent és suau i sempre fa sol. Riu, tu que viatges tant, digues a les nostres amistats que s'animen i que vinguen, que viatgen al país ideal, on l'amor i l'amistat sempre van per davant. Val la pena. Rondineta i Lleugera. Bueno,